Bon dia a tothom, què tal, com esteu? Espero que estigueu bé i ens tornem a trobar avui al matí per preparar el dinar. S'han acabat les vacances escolars, tornem una miqueta en el ritme habitual de la formació online i aprofito per saludar la gent que ara està connectada en el Facebook, Neva Llobet, Naina, bones, què tal, com esteu? I després també aprofito per saludar els meus alumnes, que avui se tornen a recuperar a la formació online. Així que una salutació a tothom i anem a començar. Per avui he previst fer un arròs negre. Un arròs negre de sipi, amb sobrassada i formatge. Espero que vos agradi. Com sempre, totes les receptes estan a la pàgina web, cuinant.com, també a les xarxes socials, trobeu les receptes i qualsevol comentari, qualsevol cosa que vulgueu, m'ho feu arribar, que intentaré respondre. Per si cas m'oblida, vos convid passat demà, dimecres, que tornem a anar de peix i farem un peix farcit amb olives. I els dissabtes, cap vespre, a les 5 i mitja, farem un gató de ametlles, farem els postres. Així que anem a començar. Han dit que avui farem un arròs negre. Un arròs negre tipus paella, i passa una mica de com amb altres receptes. Hi ha moltíssimes varietats, no n'hi ha cap que sigui la definitiva. Seguríssim que vosaltres fes un arròs negre boníssim. Simplement vos dono una nova idea, una nova varietat per fer aquest arròs negre. Vos presentaré els ingredients que utilitzam i després ens preparem a fer la mise en place. Bé, aquí t'hem preparat un poquet de sobrassada i un poquet de formatge maonès preparat per fer per l'aroma. Després de verduretes. Tenc un pot de ceba, un preu vermell, un parell d'alls, un pot d'olló verd que tenc aquí damunt i un pot de domàtiga que tenc aquí per fer sofregit. I després aquí t'hem preparat una carxofa i una grapadeta de favetes que he collit avui al matí, que per cert plou i m'he banyat un poquet. I després tenim els ingredients principals, que en aquest cas tenim aquí una miqueta de panxeta i dues sipis que tenim aquí preparades. I després, evidentment, tenim un poquet d'aigua. Bona Cília, bona Paquita, què tal, com esteu? L'aigua, que us deia, i l'arròs. En aquest cas, una miqueta d'arròs bomba que tenim aquí preparat. També saludem una bella pinya que se la posa online, se posa davantal i ens posem a cuinar aquest arròs negre. Dues cosetes abans de començar amb l'arròs i també me servirà per als meus alumnes. Estem parlant d'arròs, una varietat vegetal que es diu Oryza sativa i en aquest cas emplem arròs bomba, arròs de gra gruixat. De gra, diguem, redó. Quina diferència hi ha entre aquests i altres arrossos? Aquest tipus d'arròs absorbeix més aigua i reté molt millor els sabors. Així que si heu de fer qualsevol tipus d'arròs sucós, amb brou, una cosa d'aquestes, sempre arròs bomba. Tenim altres tipus de grans d'arròs. Tenim l'arròs llarg, que l'emplem per fer amanides. Tenim l'arròs vaporitzat, que és un arròs que ve amb una precocció i l'emplearem per fer guarnicions. Tenim arrossos integrals, que simplement ve el gra d'arròs amb la closca, té més fibra, tarda més en coure, és un poquet més digestiu. Tenim arròs arbòrio. L'arròs arbòrio és un tipus d'arròs que s'utilitza molt per fer risotos. És un tipus d'arròs que diuen glutinós, com aquest que s'emplea també per la cuina oriental, que té molt més midó i fa que quedi més pastós, que s'aferri una miqueta més. Per exemple, per fer els mochis, s'emplea, que són unes postres japoneses, s'emplea una farina d'arròs glutinós. I després tenim altres tipus d'arròs. Tenim l'arròs vermell, que també és un tipus d'arròs
que és integral. Tenim l'arròs salvatge. Bé, alerta en l'arròs salvatge. Realment no és un tipus d'arròs, eh? És una altra varietat que es diu Cizania palustris. I no és ben bé un tipus d'arròs, és un altre tipus vegetal. Tarda molt més en coure i només sol vendre aquest arròs vegetal mesclant diversos tipus d'arrossos. Així que més o manco. Aquests són els tipus d'arròs. I altra cosa que heu de tenir en compte en l'arròs i és la quantitat d'aigua. Jo en aquest cas estic utilitzant un arròs bomba i absorbirà més o manco el doble d'arròs que d'aigua. És a dir, aquí de dins tenc poc més o manco uns 550 grams d'arròs i més o manco anirà un litre més o manco. I després una altra cosa que hem discutit moltes vegades i aquí m'agradaria que me diguéssiu una miqueta la vostra opinió. L'arròs dobrou o no dobrou? Jo dic que no. Dic que no per què? Perquè si jo tinc una bona sipi, una bona carn, tens la sobrassada, tens el formatge, tens les verdures, no cal posar-li brou a l'arròs. Ja estic fent un bon sofregit. Si fem un brou, què fem? Fem un brou a partir d'ossos, de verdures, donarà gustet, però el que farem serà que l'arròs mos agafi gust en el brou, no en el sofregit. Si deus que aquest arròs que fegem avui sigui totalment diferent en el que puguem fer avui cap vespre o demà, però si sempre, si sempre empreu el mateix brou, farà el mateix gust. Així que, se pot fer arròs amb brou? Sí. Us recomano, si teniu bons vegetals, teniu bona carn, teniu bon peix, un bon sofregit, un bon efecte Maillard, que ja n'he parlat a vegades, no cal, no cal tenir que emplear el brou. M'agradaria que m'ho comentàssiu, que me diguéssiu si fes l'arròs amb brou, i, o si fes sense brou. Per exemple, en un restaurant, jo trobo que no s'han de fer els arrossos amb brou. Tens una seguretat, no?, que te farà bon gust tots els arrossos, però totes les velles i tots els arrossos faran el mateix gust, faran el gust en el brou base. Perd un poc la gràcia de cada producte, la gràcia del cuiner, no? Si vos pareix, anem a començar a fer aquest arrosset. I començarem a fer la mise en place. La mise en place, primer començarem amb vegetals i després farem la mise en place en sa peix i en sa carn. D'acord? Agafam sa ceba i fam mitja ceba. I la picam. No? Picadeta, ben petitona. Diuen que sa ceba, a l'arròs, la fa plorar. Realment el que fa és que té molta aigua i tota sa ceba que afegiguem mos aporta més líquid a l'elaboració. N'hi podem posar, sí, i hem de tenir la precaució, a l'hora de fer el sofregit, pues deixar-lo ofegar bé, que tota l'aigua que molli se vagi evaporant. Però jo crec que l'arròs ha de dur ceba, i ha de dur ceba en quantitat. Crec que la base de la cuina mallorquina tenim la ceba i tenim esperava, així que per fer aquest arròs en negre el farem. Que feim, el fem en sipi, el feim en panxeta, que és un arròs que me van ensenyar a fer en Joan d'Escanyís. I després l'he variat una miqueta i li feies una miqueta de sobrassada i una miqueta de formatge. Així aconseguim una miqueta de sabor, una miqueta més especiat, i una miqueta de textura, una miqueta d'humitat en el final. Aquest arròs el vàrem presentar fa un parell d'anys en una mostra d'arrossos que vàrem participar a Itàlia, en l'institut. Crec que era el 2004 o 2003. Vàrem anar a Itàlia i participar a diversos instituts i nosaltres vàrem dur dos tipus d'arròs. Un risotto picant de cigales i aquest arròs de sobrassada i formatge mallorquí. Que va quedar molt bo, els hi va agradar molt. Bueno, seguim picant els alls també. Els alls són passar pel picadillo. He picat la ceba, he picat esprava i un poquet de llobert.
que n'hi ha molt per el picadillo. No sé si ho heu vist, però en el YouTube he penjat un vídeo sobre la història de Soia, segle XVIII i segle XIX, i si tot va bé, a mi cada vegada se penjaré la segona part, aquesta vegada centrada en els cinemes de Soia, així que crec que vos agradarà. Això d'estar confinats fa que, jo què sé, jo crec que faig més feina quasi a casa nostra que quan no estava a casa nostra, que podia sortir a trescar pel món. Però bé, hem d'aconseguir sortir. Hem d'aconseguir sortir, fer onda, i jo crec que ja estem veient el final, eh? D'acord, aquí tenc una picadeta d'all verd. Aquí ho guardaré aquí de dins per fer més amplars separat. I després ho arreglarem. Tenim les bebetes, que ja les tenim preparades, i arreglarem la carxofa. La carxofa li llevam les pemes guixades. Li arreglam un poc el culet. Lleva-lo més fort. I la teu més o manco un poquet per la meitat. Lleves la banda del mig. I la posarem en remull amb un poquet d'aigua perquè no mos torni negre. I la terra a bocinets. I la deixarem en remull en l'aigua aquí. D'acord? Tenim preparada aquí la carxofa. Les favetes. Farem això un poquet més. I ara prepararem la domàtiga. La domàtiga. Domàtiga fresca. I l'hem de rear. Així li llevarem la pell i reau la domàtiga. Ves? Deixant la domàtica reada, arrelant les dues, que no hi hagi domàtica, m'agrada el gustet de domàtica. Ei, Lluís, com va? Tenim en Lluís també per ahí, tenim en Toni Roger, que també el tenim per aquí. Tenim la domàtica reada, la retirarem, posem aquí darrere. Farem les magnetes. I canviarem la post. Canviem la posta per fer la canya al peix. Així que... canviant la post, traient la post de la carn i arreglant la panxeta. Li lleveu la corna. Això ho retiram.
I la teva bocinats. I ara tem, a l'altre costat. Crec que es passi un pic, posarem música per ambientar una miqueta els moments. D'acord? Teva tota la panxeta, la teva bocinats. I ara arreglem el peix. I la mateixa, canviem la post i el guinevet. I ens fem les magnetes per fer el peix. Sabeu que sempre que estigueu cuinant i canvieu d'element, heu de canviar la post i el guinevet. Per la post i un guinevet pel peix. Val? Anem a fer les xipis. Mirau. Ei, la cara en bona marina, com va? Mirau quina xipi més guapa. No? Anem a fer una coseta primer. Amb unes estidores, teau la sipi per la meitat, perquè hem d'intentar treure la bossa de tinta abans de començar. Val? Mirau. Veus aquesta peça d'aquí baix? Això d'aquí és la bossa de tinta. Així que, amb bones, intentau treure-la sense romper-la. Amb bones. Perquè mos servirà aquesta tinta per ser arròs negre. Veus? Tenc la bossa de tinta. Ho veus? I la deixeu en remull dins un tassonet amb aigua perquè no se rompi. I farem el mateix amb l'altre. Obriu primer. D'acord? Localitzeu la bossa de tinta, la veus, aquí, aquí hi ha la bossa de tinta, i amb bones, la treus, noteant les tiroretes, dieu, d'acord? Mireu, veus, la bossa de tinta, així que la deixem aquí de dins. Ara sí, ara ja la podem fer neta del tot. Primer li arrepassau el cap. Li treus la closca. I l'acabeu de buidar dels intestins. D'acord? Que us quedi la sipineta. Farem l'altre igual. Arrepassau el cap. Buideu els intestins, lleveu la closca, si voleu prohibir la pell, el que vulgueu. Penseu que si lleveu la pell, però, teniu les aletes, les aletes les heu de recuperar. Les aletes també són bones. Només llevant la pell, si voleu. Jo a vegades no la llevo, la pell. D'acord? Mos queda aquí. Arreglant l'altre. D'acord? I ara arreglem el cap. Com fem per el cap? Aquí al mig té la boca. Així que primer ficau els dits i estirau. Lleveu la boca. I l'altre, dos quarts del mateix.
Això si ho podeu fer, feu-lo la pica, eh? No falleu a la nostra cuina. I ara, amb les tidores, li lleveu els ulls. Aneu alerta que es quita, eh? Jo faig aquí ara perquè ho vegeu, si no ho faria dins la pica. Veus? Aneu-ho per tot. Farem un pel nat. D'acord? I una vegada que teniu llest, veus? Ho duis tot, ara sí, a la pica, i ho passam per l'aigua. Un segundet, i ara venc. La passarem per l'aigua, que quedi tot ben net. Acabeu de llevar si queden algunes parts dels intestins. Després llevarem les parts també que són més fortes, també les llevarem. I l'altra també. I les soquines. Les tidores. I acabant de fer-ho tot ben net, d'acord? Apura, deixo un cordó. Un cordó net. I ja ho tenim, d'acord? Ja, això d'aquí. Rebetjar un poquet de post i el guineguet, d'acord? Per tallar se sipi. I ara tenen la sipi. I ja tindrem 5.000 plats de l'arròs fet. D'acord? La porta a tiretes, la porta a quadradets, com vulgueu. Jo les faré així en dos o tres. El que se noti, també s'ha de notar la sípia, que és l'ingredient principal, no feia un picadillo. Anem, l'altre sípia, que tenim aquí. Té data. I ara agafant les aletes també. Xapades per la meitat. I mireu, jo agafo els tentacles i els pot sencers, que se vegin els tentacles. Queden guapos, hi ha gent que els pica, però
i després d'escap, nauteant, llevant la banda del mig d'escap, que és un poc més forta. Tota la resta se va sofregir amb el cuinat. La banda del mig, la llet, que és un poc més forta. I agafam els tentacles. Això ja ho tenim a punt. I ja tenim tota la sipi teada, tenim la can teada, tenim la verdura teada. I aquí hi ha un bosset de tentacle que també podem posar. El que queda per tirar. D'acord? Però aquí tenim tota la mise en place feta. La verdura, la domàtiga, tenim aquesta domàtiga, tenim les carxofes i tenim les favetes. Així que ho tenim tot preparat. I ara el que farem serà posar-ho en marxa. Posem el foc, oli d'oliva, i ho posem en marxa. De condiment que tenim, però molt fàcil, un poquet de sal, que tenim preparat, prebord de tap de corti, i un poquet de safrà. Així que ja tenim tot preparat per fer aquest cuinat. D'acord? Estem fent un arròs negre de sipi i sobrassada. Així que a mi segur que agrada. Esperem que s'encalentesqui. I començarem sofregint la carn. Saludant per aquí la gent que tenim per aquí, la Laura, la Ariadna, bones com van? Tenim gent per aquí, saludant. Esperant que estigui calentat. Això d'aquí ja m'ho sobra, podem llevar. Aprofitarem per arremassar un poquet per aquí darrere. Vosaltres no ho veus, però el muntatge backstage és important, aquí darrere. I hem arrebassant coses, mentrestant. D'acord, això crec que ja ho tenim en marxa. Vale, començam posant la panxeta. I deixant que se vagi sofregint. Desassonaré un poquet. No hi pos preu negre, eh? Ja ho he dit moltes vegades que plats de peix no hi pos preu negre. Així que tenim altres condiments. En aquest cas tenim el picadillo, tenim el safrà, tenim el prebord. Així que no em porta posar preu negre. Quan la carn comenci a fer un poquet de color, mireu, comenci a fer el que dèiem efecte maillard, d'acord? Que comença a caramelitzar els sucres que té i les proteïnes, que fa aquest torradet a baix, d'acord? A banda que se cremi, d'acord? És el que hem d'aconseguir, d'acord? Aquest efecte maillard. I ara que l'hem aconseguit, hi posem
sa verdura. De verdura no. Sa sipi. Així que hi posem sa sipi. Tota sa sipi. I ja llevam coses de nit que m'ho facin nosa. I el mateix, anar sofregint aquesta sipi, no? Important, foc fort, i que sempre ho heu sentit a renou de sofregit, eh? D'acord? Ho sentiu, aquest renou que fa? Eh? Sempre ha de fer aquest renou. Si el deixa de fer, vol dir que el foc està massa fluix, i que... us falta força, d'acord? I controlau... controlar-ho sòlid, oh? No s'haurà de cremar. Així que... quin arrossat! Això més o manco és per 5 persones. Hem posat 2 sipis, 250 grams de panxeta, mitja ceba, mig prova, un pot de picadillo, 2 tomàtiques reades, una grapadeta de favetes, d'acord? Ara el que farem serà fer un bocinet de sobrassada, d'aquesta tan bona de la Luna. No? La guardarem per berenar demà. Vale, i ara que teniu la sipi que comença a agafar coloret, hi poseu esprova, només esprova, després hi posarem més coses. Si l'has d'aconseguir, en el final, que tot tingui el mateix punt de cocció. D'acord? Així que... de tant en tant, afegiu un poquet d'oli. No molt, eh? No sé, justet. Tampoc ha de quedar una oliada, eh? Que anem per tot, que se reparteixi bé el calor. Sempre que feieu un tipus de paella, d'arròs, un recipient ample, baixet i ample, perquè hi hagi molta evaporació. Si hagués de fer un risotto o un altre plat, un arròs brut o un risotto, faríem dins un recipient més petit i alt, per evitar precisament això, la evaporació. Aquí volen que hi hagi molta evaporació, així quan més ample, molt millor. D'acord? I ara hi posem la ceba. Mitja ceba. Això ja comença a tenir coloreta. Important el foc que sigui fort. Ei, saludem en el Sergio, bona Sergio. Salutacions també en l'Òria, no? Si està per allà.
Tenim aquí en el foc aquest arròs negre. A foc fort. Ara hem posat la panxeta, hem posat la sipi, hem posat el preu vermell, hem posat la ceba i ara tot va fent un poc de xup-xup. D'acord? Anem llevant coses del mig. Vale. Ara el que fem és posar la carxofa, que tardarà un poc a coure, la colam, li llevant l'aigua i li posant les carxofetes. I que vagi cuinant, això també. No? La carxofa li queda bocins més o manco grossos perquè al meu fill no li agrada massa. I així les poden llevar. Un bon sofregit, ha de quedar la carn torradeta, la sipi també, ha de quedar-se un poquet aferrat a baix, de color marró, aquest efecte maillard que li doy, que després quan t'afegit amb el líquid tot això se desferrarà i mos potenciarà el sabor. Per això deia de no emplear brou de carn, no és necessari. Jo estic fent un bon sofregit. I heu de deixar que la carn comenci a agafar el coloret, d'acord? I que la ceba també, la ceba ha de quedar cuita. A vegades m'ho pot passar que afegirem massa ràpid l'aigua i no tant d'entens acaba de coure la ceba. I mos quedi un poc massa forta. Així que cada cas ha de quedar tota transparenta. S'ha de fondre dins l'elaboració. I ara hi posem les favetes. Favetes fresques, cuides d'avui de matí, que feia un mica d'aigua, així que tenen un poc més de mèrit. Les has col·lobat de la meva dona, no? Així que són doblement bones. Bé, mireu. El sofregit. D'acord, ara en el punt que hem arribat, que tenim això, quan se fa allà coloret, hi posem la sobrassada. No abans, en aquest punt. I tampoc us passeu de sofregir-la perquè se pot cremar. Així que ara hi posem la sobrassada, la trossetgeu i li feu dues voltetes, que hagin pogut de coloret. Que senti l'oloreta. La sobrassada. I ara el que fem és posar-li un poquet de preu de bord. I sofregim el preu de bord. Ara vos mostro una altra vegada. Veus? Això que està a baix, de color marró, aferradet, que ha passat per la pelleta, això és el que aconseguim, aquest efecte maillard. Aquest aferradet a baix, aquest socorrat, que diuen també, d'acord? I ara el que farem és afegir-li líquid perquè se'n mos desferri. En aquest cas, li afegim primer la domàtiga, la domàtica reada, domàtica fresca reada, que té líquid, i ara tot això fa que el que està aferrat a baix se desferri i actuï de potenciador del sabor.
I ara hem d'esperar un poquet que torni a arrencar a sobregir, que s'evapori aquesta miqueta de líquid. Un dia m'hauré de comprar un casco amb una càmera aquí damunt perquè veieu el que jo estic veient, eh? Perquè si no... Val? Ara, importantíssim, deixar-lo reposar a damunt del foc fins que torni a arrencar a sofregir. Ei, ma mare, també està per allà, com va, mama? Ei, en acabar farem un bon arròs ben gros per tothom, eh? Així que, en acabar tot això, a qualque banda, no sé on, però hem de fer una bona arròs per tothom, eh? Per celebrar que tornem una altra vegada a la nostra qüestió de rutina. Tinc fent un arròs negre de sipi i sobrassada. Han sofregit la panxeta, han posat la sipi, després han posat el preu vermell, després han posat la ceba i després han posat la verdura, carxofetes i favetes. Ei, la Paquita se'n va, que diu que té foll. És vera. La formació continua i els enlots, més o manco, intentem que tinguin la feina a les hores de classe que els hi tocaria. Així que... Bueno, Paquita, que vagi tot molt bé, eh? D'acord, ara que això comença a sofregir, d'acord? Fem un poquet de lloc al mig i afegim l'arròs. Mig quilo d'arròs tenim, eh? I li faig dues voltetes. D'acord? Que l'arròs se sofregeixi també un poquet, eh? Ara el que fem és afegir-li la picada. La posem a damunt. Li afegiu el safrà. D'acord? I li tireu una remenadeta. També s'ha de sofregir, eh? El safrà, eh? Torradet queda més bo. I el jovent també, i el picadillo. Així que volta i volta. Mireu, com queda sofregit, eh? Ho veus? Sofregit, sigui un bon coloret, d'acord? I ara què mos quedaria aquí? Bueno, ara és la part que hem d'anar tira-tira. Aquí mos quedaria afegir-li un litre d'aigua, d'acord? També li afegiríem les dues bossetes de tinta que teníem aquí preparades. I en el final, aquest bocinet, que són d'haver 75 grans, de formatge reat per damunt, d'acord? Això és el que mos faltaria per fer. En aquest punt que hem arribat, amb el seu arròs sofregit, amb el picadillo sofregit, amb el seu safrà torradet, podeu deixar-ho aquí preparat, podeu deixar damunt els fogons, i en la hora de dinar, pues, afegiu l'aigua, afegiu la tinta i s'ha de cuinar, igual com cuinant un arròs normal i corrent. En el darrer punt afegiu el formatge. I jo crec que per no allargar més el vídeo, que duim ja quasi 50 minuts,
Res, jo me quedaré aquí, acabaré l'arròs i ja vos deixaré alguna foto en les xarxes socials perquè el pugueu veure. I estic fent formatge ara, oh? Mireu. És que no duram. Aquí t'hem preparat. Aquí de dit tens la llet ja, que està a punt de colar. També estic preparant un vídeo en celebració del formatge que també vos deixaré en YouTube. Ja ho he dit, oh? Jo crec que estic fent més feina ara que quan estàvem passejant pel carrer. Res més, a part de convidar-me, convidar-vos el dimecres que farem un peix farcit amb olives. No us dic quin peix serà perquè l'hem d'anar a comprar i no sé què me trobaré, però bueno, qualque cosa trobarem, segur que sí. Un peix farcit d'olives i dissabte a les 5:30 gató d'ametlles, per les postres, arròs negre, peix amb olives i gató d'ametlles. Això és el menú d'aquesta setmana. Soc en Juan Antonio, de l'Institut Guillem Colom Cases Noves. Moltes gràcies per estar avui de matí cuinant una miqueta amb jo i espero que m'ho vegem molt, molt prest. Adeu! I adeu en el Facebook. Adeu, adeu, Mateu.